treballant en aquest sector gastronòmic de la restauració i l'hostaleria, que crec que és important també posar en valor aquesta espècie, i donar també a conèixer a tots els visitants que venen la qualitat del sector de l'hostaleria i de la restauració que tenim aquí en el nostre municipi. I res, això. Seguim amb en Tomeu escrivint de la cofradia, si vols dir res. Bé, que la cofradia de pescador que està involucrada des de 2002, des de que va començar, que està contenta de fer poble, que és molt important per nosaltres,